Molt bon dia a totes i a tots. Seguint el fil del que fèiem referència fa un parell de programes que parlàvem de les ensenyances de Mario Savan, avui parlarem de què és la felicitat. Mario Savan ens diu que a quasi totes les cultures, però més a l'occidental, tenim un problema en relació a la felicitat, que ens han ensenyat que la felicitat està basada en els resultats. Quan trobo una feina, seré feliç, quan tingui una parella, seré feliç, quan acabi la carrera, seré feliç, quan estigui de vacances, seré feliç. I la felicitat no està en els resultats, sinó que està en el camí, en el procés, en disfrutar d'aquest trajecte. Si posem la felicitat al resultat, quan tenim un objectiu i l'aconseguim, ens adonem que, ostres, no som tan feliços com vos pensàvem, i anem a per un altre, i a per un altre, i a per un altre, i al final ens desesperem, perquè ho aconseguim i tampoc ho som o ens dura poc, i sempre és així, Mentrestant, el dia a dia, el procés, se mos fa difícil, se mos fa costa amunt, i no el disfrutem, sinó que el patim. Tenim un desig i pensem que quan l'aconseguirem serem feliços. I no ens adonem que mentre estem treballant o fent el que calgui per aconseguir-ho és quan realment estem motivats, estem actius i estem vius d'alguna manera. I ell ens fa una reflexió i diu que a vegades quan algú el dia del seu aniversari o per Cap d'Any li desitgem que tots els teus desitjos se facin realitat. Diu, els estem enviant més aviat una maldició que no una bendició. I ell ens reflexiona el perquè, ens diu, ara imagina que tu te'n vas a dormir i quan te despertes tot allò que a tu t'agradaria que fos realitat estigui complit, tots els teus desitjos. Diu, què faràs quan te despertes? Quin motiu tindràs per a viure? Tots coneixem persones, potser majorment grans, però últimament, això també potser ha canviat una mica. Hi ha molts joves, molt jovens, que estan desmotivats, desganats, que és com si no tinguessin un motiu, una alegria, un per a què viure. I és com estar morts en vida, que potser això, esta buidor, és el que fa portar que hagi augmentat tant la depressió entre la gent jove, els suïcidis i totes aquestes coses. I clar, una mica estaria aquí, La felicitat la trobarem sempre dins d'esta oscil·lació entre la satisfacció i la insatisfacció, perquè sempre és bo tindre un desig per complir, algo pendent de fer. Si estem enfocats només en la matèria, que és el que ens han venut, estem en una idea de felicitat contradictòria. Al matí, al despertar-nos, al aixecar-nos, ens hem de dir a nosaltres mateixos: quina llum divina revelaré avui? Què puc aprendre avui? Què puc aportar avui? Els cabalistes diuen que quan arriba la nit, si ens en donem compte que no hem après res en tot el dia, aquell dia és com si haguéssim estat morts. És a dir, que a l'anar a dormir també ens hem de preguntar què he après avui. I si no hem après res, ha sigut un dia sense consciència. No hem viscut, perquè el que ens dona vida és la consciència. I això és una feina de cada dia. En l'espiritualitat no existeix la jubilació. I aquí hi ha una altra frase molt cèlebre de la Càbala, que diu prohibit ser vell. I què significa ser vell? Ser vell vol dir no tindre una motivació, un projecte, una il·lusió, un per a què m'aixeco avui del llit. I aquí entra l'espiritualitat, perquè l'espiritualitat és creixement continu, no s'acaba mai, Per això la gent activa espiritualment és més feliç, que no vol dir que no tinguem problemes, perquè de problemes ne té tothom. No hi ha ningú que s'escape de les situacions que la vida va portant, però les gestionen d'una altra manera, perquè saben
que cada dia se pot créixer una mica, se pot aprendre algo nou, o es pot llegir un nou llibre, no? Mentre tinguéssim un desig pendent de complir, un programa, en este cas meu, de ràdio per compartir, o un llibre pendent de llegir, tindrem un motiu per a seguir vivint. Mos retrobem la setmana que ve.